Vehicles creuant sense regulació als principals carrers d'Olesa. És la imatge que ha deixat el gran tall elèctric que aquest dilluns ha afectat tota la península. Molts veïns, enmig de la incertesa, han buidat les estanteries dels supermercats buscant productes bàsics. Mentre alguns establiments s'han hagut de tancar per la manca d'electricitat, d'altres com els basars han rebut cues llargues de persones. Un dels sectors més perjudicats ha estat l'alimentació. A les panaderies la situació ha estat crítica. Soy dueña de una panadería y una rosticería y me está afectando a nivel económico, sobre todo que la clientela no viene porque no hay cafés, no hay nada, y después en el tema del género, porque claro, los congeladores aguantan unas horas y a partir de ahí pues todo se va descongelando y eso es econòmicamente és moltíssim. També el CAP d'Olesa ha estat operant amb grans dificultats. Sense llum ni connexió, molts serveis mèdics s'han vist interromputs. El transport públic ha quedat paralitzat. El servei de ferrocarril s'ha restablert a partir de la mitjanit, recuperant la connexió amb Barcelona. Alguns negocis, tot i les condicions, han intentat seguir operant amb resignació. Estamos viendo esta situación pues con resignación, porque tampoco podemos hacer mucho más, no podemos hacer ningún servicio, no podemos vender, no podemos pedir, no podemos hacer nada, o sea que aguantando, que es lo que se puede hacer ahora. La policia local ha incrementat la presència als carrers per garantir la seguretat i evitar incidents. Des d'una joieria del centre ens explicaven la preocupació que això ha generat. Una miqueta fora de lo normal, perquè fa una miqueta de pànic el no saber fins quan durarà, si demà encara estarem igual, si això dura diversos dies, no sabem el per què està passant i els negocis cada vegada vas veient que van tancant perquè no poden fer servir els aparells elèctrics. Llavors, una miqueta estrany tot plegat. I enmig del col·lapse digital, escenes insòlites, places plenes, jocs infantils i veïns que a falta de dispositius s'han tornat a sortir al carrer com abans. Alguns veïns, visiblement molestos, expressaven la seva indignació pel que consideraven una situació insostenible. Por lo del corte de luz, una barbaridad. A Olesa, la normalitat va tornar a començar a partir de mitjanit, després de gairebé 12 hores sense electricitat ni connexió. Un episodi que ha posat a prova la paciència, però també la capacitat d'adaptació de tot un poble.